Hola, aquest és un tutorial per saber com fer post en el blog de l'escola, del Turó. I el primer que hem de fer és entrar en la compte de Gmail que tenim de l'escola, que es diu escolaelturó@gmail.com. Accedim. Jo ja hi tinc la contrasenya, que no la diré en aquest vídeo. Qui la necessiti l'haurà de demanar. Iniciem la sessió. Un cop hem obert el Gmail, a nosaltres no ens interessa estar en aquesta pàgina que és del correu electrònic, sinó que hem d'anar a buscar el blog. Això ho podem fer en aquesta icona, de 9 quadradets, i aquí no ens apareix directament, però si li donem a més podem accedir a l'aplicació de Blogger, que és la que ens interessa, que és on està el nostre blog. Com que ja hem entrat com a Escola al Turó, quan cliquem al Blogger anem a parar els blogs que tenim de l'escola, i el blog que utilitzem normalment és aquest, el Turó de Mataró. El de Descobrim el món, si ens hi fixem, només té una entrada, i l'última vegada que es va utilitzar és del setembre del 2013. De fet, no fa gaire. La qüestió és que el blog que ens interessa és el Turó de Mataró. Si volem crear una entrada nova, on hem d'anar és en aquesta casella, crear una entrada nova, cliquem. I aquí l'edició de la nova entrada del blog és ben senzilla, no té massa complicació. Posem un títol, en aquest cas jo faré una entrada sobre un curs de WebQuest, unes jornades. Ja m'he preparat un text per no fer-vos veure com el vaig teclejant, així que en el meu cas copio el text, torno cap al Blogger, aquest serà el meu text, l'enganxo aquí. I ara el que és l'edició del text i els enllaços, doncs, per exemple, si volem afegir una imatge, posem el cursor allà on volem afegir. Per exemple, faig la primera frase i després afegeixo la imatge. Clico en la icona aquesta d'inserir imatge i em deixa inserir imatges dels àlbums de Picasa, que en molts casos és molt interessant. En el meu cas ho tinc en el meu pen, per tant li escollo els fitxers, buscaré el meu llapis, busco la ruta d'accés i la tinc aquí. Esperarem que es carregui. Aquí tinc la imatge, la qual, si la clico, puc fer-la més petita, més gran, la puc centrar, la puc alinear a l'esquerra, a la dreta, ara mateix la tinc centrada, ja m'està bé. Li puc afegir una llegenda, etc. I bé, ara direm que no. Aquí us ensenyaré també com fer un hipervincle, és a dir, com seleccionar una part del text perquè aquesta part del text es converteixi en un enllaç a una altra pàgina web. Mireu, com que el post va sobre jornades WebQuest, seleccionaré aquesta part del text i si vull que aquesta part del text sigui l'hipervincle, he de buscar la icona. Mira, aquí ho posa com a enllaç, per tant apreto aquí, i aquí el que he de fer és copiar la URL, la direcció de la pàgina web on vull que se m'enllaci. Ara mateix la web la tinc aquí per poder copiar la seva pàgina, la seva URL. La URL la selecciono clicant en aquesta finestreta, i faig copiar, torno al Blogger i aquí a l'adreça web li copio, li enganxo allò que acabo de copiar. D'acord. Si us hi fixeu, aquí ja m'ha quedat les lletres de color blau o de color lila i aquí m'explica un cartellet que va a l'enllaç, sites Google, 10 anys de WebQuest Cat, etc.
Aquí ho podria canviar o eliminar, en aquest cas no m'interessa, clico a fora, em desapareix el cartellet i si torno a clicar aquí em torna a ensenyar quin és l'enllaç el que em redirigeix. En aquest post o en aquest text m'interessa posar-hi un altre enllaç. L'altre enllaç és sobre les webquests premiades, perquè les cito en el text i per tant m'interessa que surti. Per tant, copio altra vegada l'adreça aquesta i aquí hi poso interessants de les webquests premiades. Agafo el text de webquests premiades i l'enllaçaré a la pàgina dels premis. Les webquests presentades al concurs i així ja ho tinc. Bé, un cop tinc això, el que puc fer amb els articles que pengem al blog és posar-hi etiquetes. Això és interessant perquè el blog ens quedi una mica ordenat. Si veieu, per ara no estan massa ordenades les etiquetes, és a dir, utilitzem etiquetes molt variades, aquestes són les que s'han anat utilitzant i n'hi ha molta quantitat i ara per ara, tal com les hem posat, no ens serveixen per organitzar. Però si sempre que fem alguna cosa de primària posem una etiqueta de primària, sempre que la fem d'infantil posem infantil i sempre que posem secundària posem secundària, doncs és una manera d'organitzar la informació i els posts. En aquest cas és un post o un article general, per tant posaré de formació i posaré una altra etiqueta de tic-tac. Les etiquetes les hem de separar per comes i ja està. Li dic que fet i ja tinc les meves etiquetes. Amb això puc anar a publicar o puc bé previsualitzar el post. Farem una previsualització perquè la podeu veure en el tutorial. Com veieu, el post tal com ens quedarà serà amb la data d'avui dilluns, jornades webquest Argentona, amb el text que li hem picat. I aquí comprovem, no m'ho deixa comprovar a la previsualització, ho comprovarem després. Bé, la previsualització veig que el format en què em queda m'agrada prou, per tant el puc tancar i publico. Ara mateix s'està desant. I ja tinc aquí el llistat de tots els articles que s'han anat publicant. Aquest és l'últim que he publicat jo, Jornades webquest Argentona. Té dues etiquetes, l'etiqueta de formació i l'etiqueta tic-tac. Si tinc alguna cosa que li vull canviar apareixent per aquí, el puc tornar a editar. També el puc visualitzar, puc compartir-lo o si no m'agrada prou i el vull eliminar, el puc eliminar. Aquí a la dreta ens surten els comentaris o la quantitat de comentaris que s'han fet. En el nostre cas el blog no accepta comentaris, per tant sempre és 0. I surt també a la dreta la quantitat de visualitzacions que s'han fet, el recompte de visualitzacions. Ara per ara no hi ha entrat mai ningú, l'acabo de fer, és bastant normal. Però a mesura que vagi entrant gent podré saber quantes vegades hi ha entrat algú. En el blog, en el post o en l'article Treballem l'hort de l'escola, de primer de primària, i s'hi ha entrat 7 vegades. I així anar fent. I bé, això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i qualsevol dubte ja sabeu on trobar-me. Adéu!